amics i amigues de l'audiovisual. Dissenyadors, arquitectes, artistes, gent del món de la cultura. Us faig una crida a que participeu als Premis Talent Cambra 2020. El talent forma part del nostre ADN, no? Jo crec que som un país amb molt de talent, de molta creativitat, de molts valors i que, per tant, no ho podem desaprofitar. La innovació ha de formar part del que és el nostre teixit cultural. On les avantguardes tecnològiques, on les avantguardes amb tantes coses s'hi han expressat sempre. Sempre hi ha tanta il·lusió al darrere, tant d'esforç, tanta voluntat col·lectiva. És la fórmula. Per tant, aquests premis jo crec que són no només interessants, sinó que són indispensables com a país. La cultura penso que és el refugi on Catalunya ha sobreviscut en temps difícils per renéixer més tard en temps propicis. Un estímulo fantástico. Qualsevol projecte que cerqui, que investigui, que obtingui creativitat. Necessitem talent. Necessitem coratge, necessitem gent arriscada. La nova normalitat l'escriurem nosaltres. L'escriurem nosaltres i ha de ser una nova normalitat alegre. Alegre, desacomplexada, cultural, inquieta. La cultura és una eina de pau per excel·lència. Hem de resistir en donar-li valor al talent. Jo, resistalent. Jo, resistalent. Resistalent.